En aquest vídeo veurem per què la diversitat lingüística és clau per al benestar de la comunitat que la parla. En altres vídeos hem vist altres motius pels quals és important preservar la diversitat lingüística, per exemple, perquè és important per a l'estudi del llenguatge o també perquè pot ser una font de coneixement científic, però ara parlarem de les persones que parlen la llengua, els parlants i del seu benestar. Ho farem amb dos exemples. Primer, parlant de salut pública en comunitats d'Amèrica del Nord i d'Austràlia, i després parlant del dret a la terra i la sobirania alimentària en comunitats de l'Amèrica del Sud. En general, les comunitats indígenes solen tenir problemes de salut, presenten índexs més baixos que la resta de ciutadans dels seus països, que acostumen a estar causats per traumes intergeneracionals. I moltes vegades aquests traumes inclouen l'abandonament de la llengua o de la cultura, i ara veurem que una de les possibles solucions, evidentment no l'única, però que podrien ajudar a canviar això és potenciar la llengua o revitalitzar-la en cas que ja s'hagi perdut. Presentaré dos estudis molt ràpids que indiquen una correlació directa entre la pèrdua de la llengua autòctona i uns índexs baixos de salut. El primer és un estudi de Hall i companys del 2007 que es va fer amb comunitats indígenes de la província de British Columbia, al Canadà, en què es va trobar que la taxa de suïcidi juvenil era un 15% més alta en les comunitats en què la meitat de la població ja no parlava la llengua autòctona de manera habitual, mentre que era un 15% més baixa en les comunitats en què més de la meitat de la població continuava parlant la llengua autòctona. Per altra banda, un estudi més recent, del 2014, d'Oster i col·legues, que va mirar la taxa de diabetis en comunitats indígenes de la província d'Alberta, també al Canadà, va trobar també que les taxes de diabetis eren més altes en aquelles comunitats en què la llengua autòctona ja s'havia perdut o no es parlava tant. Hem vist, doncs, que hi ha una relació entre pèrdua de llengua i pèrdua de salut, però ara veurem també com sembla que hi pot haver una relació entre recuperació de la llengua i recuperació de la salut. Parlarem de la llengua bengala, que es parla a Austràlia, a l'extrem sud. De fet, és una llengua que es va extingir l'any 1964 amb la mort del seu últim parlant, tot i que des de l'any 2012, com explicarem a continuació, va començar el seu procés de revitalització. És una llengua que pertany a la família Pama-Nyungan, que és la família lingüística més gran d'Austràlia. Com deia, amb el bengala el que va passar és que l'any 2011 un lingüista de la Universitat d'Adelaida, Zuckerman, va contactar amb membres d'aquesta comunitat i els va preguntar si els agradaria intentar revitalitzar la seva llengua, que havien perdut feia tot just 50 anys. Els parlants hi van accedir i l'any següent van començar tallers de revitalització lingüística i també treball lingüístic per recuperar una llengua que havia estat poc documentada. De fet, només hi havia una gramàtica de feia més de 170 anys, de principis del segle XIX. A fruit d'això, el 2016 es va publicar el primer diccionari en bengala, d'unes 3.000 paraules, i el procés de revitalització continua en una fase molt inicial, però s'emmiralla també en el procés de revitalització del Kaurna, que és una altra llengua australiana que va començar un procés semblant fa unes quantes dècades i que ara mateix té unes quantes desenes de parlants com a L2 i s'utilitza en valor simbòlic, amb cartells, etc. Què ha passat de moment amb els bengala? Doncs bé, és un projecte en curs, com hem vist, molt recent, però ja tenim un estudi qualitatiu de l'any 2019, de Sivak i companys, que a partir d'entrevistes amb membres d'aquesta comunitat veuen
indicis de millora en, sobretot, aspectes de salut emocional. De fet, aquests membres declaraven, a través d'aquest inici de recuperació de la llengua, sentir-se més connectats amb ells mateixos, sentir-se més connectats amb la seva família, amb el territori i amb la seva comunitat en general. El segon exemple que volíem posar sobre per què és important per al benestar d'una comunitat recuperar o parlar la llengua indígena té a veure amb temes de recuperació de territori. Aquesta, malauradament, és una problemàtica habitual també de les comunitats indígenes que perden el seu territori històric a causa, sobretot, d'un colonialisme que no acaba i que pot tenir algunes conseqüències tan dramàtiques com la insuficiència alimentària si els recursos que utilitzaven fins al moment ja no estan disponibles en el seu nou territori. Per això utilitzarem l'exemple del quada, que es pronuncia bastant diferent de com s'escriu, però és una mica contraintuitiu, però intentarem dir-ho així, que és una llengua que es parla al Brasil, també a l'estat de Rodònia, actualment per menys de 50 parlants, per tant està en una situació molt greu i que no es coneix que tingui cap vincle amb cap altra família lingüística. Per tant, es considera una llengua aïllada. On es parla el quada? Doncs des de l'any 1973, els pocs parlants que queden es localitzaven a la reserva indígena de Tubarão-Latunde, en aquest racó de Rodònia, juntament amb altres parlants d'altres llengües, com per exemple d'Apurinha. Què va passar? Que aquest no és el territori històric d'aquesta comunitat, sinó que acostumaven a viure una mica més al nord. Per intentar recuperar aquest territori, a finals dels anys 90 va començar un procés judicial, ja que la Constitució del Brasil diu que les comunitats indígenes tenen dret a ocupar els seus territoris històrics sempre que puguin demostrar que són els seus territoris històrics. Doncs bé, això es va fer aportant proves històriques i lingüístiques i, com que aquestes últimes són les que ens interessen, detallaré una mica més què vol dir això, de proves lingüístiques. Doncs bé, l'any 1938, un antropòleg força conegut, Claude Lévi-Strauss, va passar per aquella zona de Rondônia per estudiar membres de l'ètnia Mondé i va trobar també persones que parlaven un altre idioma, que en aquell moment per ell era desconegut, i que va anotar una llista de paraules una llista de 50 paraules d'aquell idioma en les seves llibretes de treball a camp. Allò va quedar allí fins que més de 50 anys més tard, a finals dels 90, un lingüista holandès, en aquest cas, Hein van der Voort, va començar a treballar en aquella zona amb parlants d'Aikaná. De fet, abans, quan he parlat de la reserva Tubarão-Latunde, he dit Aricapu, però volia dir Aikaná, aquesta és la llengua que s'hi parla. I va veure també que, a part dels Aikaná, doncs, com deia abans, també hi vivien parlants de Cauda. Repassant els apunts de Lévi-Strauss, Hein van der Voort es va adonar que la llengua que l'antropòleg francès havia documentat en aquest altre racó de la Rondònia, que és el territori que els Caudà reclamen com a territori històric, era precisament Caudà. Això, per tant, va ajudar. Aquest reconeixement va ser una prova que en aquest territori, a Rio São Pedro, als anys 30, encara s'hi parlava Caudà
i, per tant, a partir del 2000 aquesta resolució judicial va fallar a favor dels Quadà i els va retornar al seu territori històric. Per resumir, hem vist que la revitalització del Bengala i, d'altra banda, la documentació que teníem del Quadà han tingut efectes positius per al benestar d'aquestes comunitats, en un cas aspectes de salut, en un altre cas aspectes de dret del territori, però també cal tenir en compte que la pèrdua d'entre el 50 i el 90% de les llengües al llarg d'aquest segle XXI tindrà uns efectes devastadors en el benestar de les comunitats indígenes, perquè no podrem recórrer a les llengües per solventar aquests problemes.